Ja tenim això, Xavi. Sí, sí. Què hem de fer? Digue. Amic! I anem cap a Montanissell, es diu? Sí. Molt bé. Ara estem a 1 quilòmetre més o menys de Montanissell. Allà deixarem l'asfalt i ja entrarem a la pista. I res, estem a 1.000 metres i més o menys 23 graus. I anar fent. I anar fent. Fas de finestres, Xavi. Sí, anem cap aquí ara, Fas de finestres i acabó. I el semàfor. Sí. Pampes. Xavi, aquí... Aquí vaig fer un bivac jo. Ah, sí? I tant. Ja hem deixat Montanissell i hem entrat a la pista ja. I cap aquí anar guanyant alçada. Va. Vinga, dale, ànimo! A l'Indurà i no a l'Oció, què? Bueno, estem aquí al coll d'entrada a la muntanya de Beaumort, el plano general. Aquest és el punt on estem i hem d'anar seguint la pista que ens porti fins a la Pobla de Segur. I bueno, aquí el maestro. I res, superxulo tot. I a veure si ens dona temps i arribem a l'hora de dinar a la Pobla, i si no ja menjarem alguna cosa pel camí. Bueno, ja hem tombat la muntanya i clar, i aquesta banda que és més cap a cara nord, doncs, plena d'arbres. Una bona frescor. Bueno, ja estem a 15 quilòmetres bueno, 16 quilòmetres de la Pobla de Segur
un canvi de paisatge total, aquí això és super sec. Estem ja a 11 quilòmetres més o menys de la Pobla, de Sant Antoni i tot això d'aquí de la Pobla de Segur. Hòstia, quina la dreta és brutal, això. Sí. Sortim de la Pobla de Segur i ara anem cap a Claverol. Anem a enfilar per aquí dalt aquestes muntanyes. Estem entrant al poble de Claverol, que havien d'haver entrat per baix, però ens hem equivocat i la fem al revés. Em sembla que aquesta vista és més xula. Sí, sí, és un castell, o una casa forta. Claverol. Ni d'hora ni cargol. Això pel juliol. Hòstia. Mira quina colla. Aquests sí que tenen pinta de viure malament, saps? Vaja, estan més preocupats. Jo crec que estan pensant aquests benets on va. Hem deixat Claverol i anem cap a Hortoneda. Allà s'acaba la carretera asfaltada.
xulo. Sense H. Vinga, Joan! 18 quilòmetres de pujada només. Ens queden 500 metres de desnivell. Res. Estem bo i dalt ja, Estem a 1.100 metres. Bueno, doncs aquí estem. Ja portem... Què devem portar? 12 o així. 12 o 13 quilòmetres, o 14, no? Sí. Doncs de baixada. I res. Baixada amunt, oi? Bueno, hem d'anar al cap de Beaumort. I encara ens falta una botifarra. I 60 quilòmetres fins al final. I seguim. Oh, però això és espectacular, És una passada. Superxulo. Si fos fàcil no seria tan maco. No, no, clar. Si fos fàcil ho faria qualsevol. Pues vinga. Corto i canvio. Bueno, estem a 1.300 metres i ja entrem amb la reserva de caça de Beaumort. Aquí hi ha l'indicador. Buah, ja n'hi do. Ja plegada. Molt bé. 1.380 metres d'alçada ja i queden 9 quilòmetres de pujada. Menys mal que molts d'aquests trams són en ombra i el que estem trobant és moltes fulles de terra d'arbres i arbustos de la pedregada que va fer fa uns dies i que ha fet una bona esporgada de tot arreu. Sembla que era una bona baixadeta, Sí. Bueno, ja hem tombat. Això d'aquí davant és el cap de Beaumort.